Amics, amigues, bona nit, benvinguts a una nova edició de La Cafetera. Ja saben, avui divendres, formato express, molts temes damunt de la taula. Els nostres convidats hi ha ja llestos i preparats per en la me menor brevetat de temps possible contestar a aquests temes i alguns molt, molt importants. Coneguem ja qui són els que avui ens acompanyaran en aquesta cafetera express, Clara Carbonell. En este cas, directora de Medi Ambient de Gandia Clara, bona nit, benvinguda. Bona nit, gràcies. Una certa polèmica que ara tractarem, però que jo considero que no és tanta polèmica com alguns que volen dir que és polèmica. Estem parlant del Parc de Sant Pere, lògicament. Sí, exactament. Bueno, però això ja sabem que és l'habitual també en els partits de l'oposició, no? És el, el no per sistema. Per tant, pues, assistem nosaltres per, per, a poder defendre els ciutadans de Gandia i del barri de Reis de Corella. I contar les veritats, planes i races, i mai millor dit, eh, se i recolzant-se en el seu nom. Don Guillem Barber, president de la Junta de Districte de Reis de Corella. Bona nit. Bona nit. Moltes gràcies per convidar-me. Bueno, pues ara aclarem alguns conceptes. Algunes preguntes que ens han fet en el carrer i que volen saber de primera mai i no per panfletos i, i, i diretes del que està corrent així, no? Sí, efectivament, perquè al voltant de la remodelació o, o, no remodelació, la llavà de cara que pretenem fer en el Parc Sant Pere pues, n'hi ha molta desinformació i n'hi ha molta mala informació. Algo que ens ha obligat des de la Junta de Districte a emitir dos folletos informatius per a explicar a la totalitat de, dels veïns eh, quines són les pretensions de, de, del govern. Don Alberto Pina, bona nit, com estàs? Bona nit, Juanjo, i un autèntic plaer estar en tots vosaltres i en tota la nostra audiència, per supòs. Avui connectem des de la isla de Boracay, en Filipines. Endavant, quan vulguis. Questa guerra per allí, aquesta guerra per allí. Bueno, clar, comencem, perquè el primer tema pense que és important i, bueno, hem de, d'una manera o altra, tractar-ho perquè n'hi ha gent que recolza, n'hi ha gent que no recolza la presència del degà del Col·legi d'Arquitectes en aquesta reunió que va fer el Partit Socialista. Com podem mirar, des de quin prisma podem mirar aquesta presència? Com a germà de, com a degà, representant d'un ampli eh, col·lectiu d'arquitectes que suposa que hi haurà de totes les tendències o com a arquitecte que va influir que va treballar en això? Home, feina. jo crec que al final ha sigut de tot un poc, no? Aprofitant que és arquitecte i que és el delegat del Col·legi d'Arquitectes, Aprovecho y, de paso, como soy el hermano del posible candidato a las primarias en el, del Partido Socialista, pues vamos y, y el partido coge y eh, así tiene una opinión de un arquitecto, pero es lo que bien has dicho tú. A lo que yo creo es que él no es la voz de todos los arquitectos de, de la ciudad. Hay muchos que estarán de acuerdo, otros que no, y otros que eh, en algunas cosas estarán de acuerdo y en otras no. Por tanto, creo que el Partido Socialista lo que ha intentado ha sido pues, manipular un poco y aprovechar que es hermano de, de Tony Durá para... en aquest cas, Guillermo, com a gandia té tot el dret a acudir, com a arquitecte té tot el dret a acudir, com a germà té tot el dret a acudir, però com a degà d'un col·legi d'arquitectes, pense que no. Clar, jo, baix el meu prisma, pense que està utilitzant també una miqueta el càrrec per a, per a no sé, per a, per a influir. Jo no vaig estar en aquesta reunió, però jo sí que m'agradaria fer un, un, un xocotet d'introducció al voltant del, de la remodelació del Parc Sant Pere. Eh, sobre la que hem parlat en més de dos juntes de districte en, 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 eh, sobre la remodelació i sempre, sempre, sempre han estat d'acord i no han dit «esta boca és es mia», ni la senyora Gil, que, que ha estat molt discreta en aquesta temporada, però tampoc la senyora Milbaques. I ara pareix ser que, que, que siga la banderada en contra de la remodelació de, del Parc Sant Pere. En quant en dos juntes de districte s'ha portat, i no ho dic jo, en, els, en les actes de la junta de districte, i no consta que s'ha tratat, va vindre Clara Carboni, que és la, la directora general, a explicar el projecte en què consistiria, i no va dir absolutament res. Per tant, eh, era un projecte sobre el que n'hi havia consens. Per primera vegada n'hi havia un consens en les tres forces polítiques. De sobte apareix un grup de, de veïns que jo crec que més per desinformació que per, de, per una altra cosa eh, van començar a menjar-se i ahir ja va entrar eh, la senyora Milbaques i el Bloc desmarcant-se d'aquest consens que n'hi havia en torno a, a, la llava de cara o la remodelació del Parc Sant Pere, Eh, per suposa que serà per, per intentar aranyar un grapà de boig, però i s'ha generat pues, molta polèmica i inclús s'ha arribat a, a mentir molt en torno a la remodelació, perquè jo el que vull deixar clar i un dels motius que, que agraeix que m'hagi convidat és per a tindre l'oportunitat d'explicar als ciutadans en què va consistir i, i, i la remodelació va ser una llava de cara Eh, un manteniment que feia molts anys que li feia falta, substituir eh, els elements que estan trencats, com bancs, eh, ho arreglar els clots. Eh, ara Clara tindrà més oportunitat d'explicar-ho més tècnicament, però en si el eh, que volem és fer-li una llava de cara i algo molt important, llevar dos de les qüestions que més queixes jo tinc com a president de la Junta de Districte. Una són les pedres on els xiquets eh, pues, tenen prou accidents, accidents menors, però és molt perillós per als xiquets, i eh, dos, el skatepark, que produeix eh, molt de ruïdor. Què ocorreix? Eh, Deixes dos coses, els veïns que aparentment estan en contra no han dit res. Claro. I sap per què? Sap qui va instal·lar el skate park, que és la font principal de queixes del Parc Sant Pere? El bloc quan precisament la senyora Milbaques era assessora de govern, estava en el Departament d'Urbanisme de, de o de Planificació, que va ser eh, el seu company Marcel Giner qui va instal·lar aquesta pista de skatepark, que és la que tantes queixes provoca. Per tant, són els que generen el problema i ara pareix ser que siguin els abanderats en donar una solució en quant el problema l'han generat ells. En aquest cas, eh, senyor Pina, eh, vostè sap que jo veig per, per la plaça del Prado tot el món, no tot el món, perquè lògicament és impossible que tot el món estigui d'acord en remodelació de la plaça del, Padre, del Prado, però sí, la immensa majoria està encantat, però ara resulta que jo vull para que replegar firmes perquè solten cagarneres, és a dir, així eh, tenim clar que tot el món no pot estar desvanit de, de, de les accions que en aquest cas està fent i pense que ve el, el govern i estem parlant en boca de molt poca gent la que està en contra de tot això. Efectivament, però bueno, això és el pan nostre de cada dia. El govern del Partit Popular a la ciutat de Gandia té dret a fer tot el que vulgui, perquè en definitiva té una majoria absoluta que li sustenta aquesta forma d'actuar. Però, eh, junt de fer el que vol, està compartint les decisions en tot el veïnat de tots els barris de Gandia per a fer les reformes adequades que no s'han fet durant els 28 anys de mandat del Partit Socialista i que en definitiva les està consensuant en els veïns de tots els barris. Per tant, estem davant d'un nivell de democràcia important, importantíssim davant d'un nivell de, de, en definitiva de, de companyerisme i de compartir totes les coses de la ciutat de Gandia entre el govern i els ciutadans molt important i això no s'havia fet mai fins ara, per lo tant hem que estar tots satisfets i contents. Donar una satisfacció al 100% de lo que pensen tots i cada un dels veïns dels barris, bueno, això és lo impossible, seria impossible contentar a tot el món perquè cada un tenim una forma de pensar i per lo tant és impossible de que se puguen consensuar totes les coses, però sí que s'està consensuant un nivell de coses molt importants de totes les reformes dels parcs i de totes les reformes dels barris i sobretot el més important s'està donant un nivell de participació i de democratització de la ciutat de Gandia com mai en la vida s'havia fet durant el mandat del Partit Socialista i tampoc durant el mandat del Bloc Nacionalista Valencià Compromís. Se n'han anat els socialistes, se n'han anat del Bloc Nacionalista Valencià Compromís, torna la llibertat, torna la democràcia a l'Ajuntament de Gandia. Per tant, tenim que estar satisfets i contents de que les coses seguixin estant així. N'hi ha un govern del Partit Popular que consensua tot el màxim amb, el, amb els veïns. I això és un exercici saníssim de llibertat i de democràcia. Un exercici saníssim, Guillermo, que durant moltíssims anys no s'ha portat a terme, perquè vosaltres el que tinc claríssim és que si feu una reunió amb el veïnat, mal, i si no la feu, pitjor. Feu el que feu, està mal vist per part de l'oposició. És que, no sé, jo penso que això no és oposició, això és posar pal, palos a, a les rodes. Però sap passa? L'oposició té molt clar una, una estadística que n'hi ha i és una bona notícia la diuen tres persones, una mala notícia la repeteixen 23. Llavors això que ho controla molt bé els partits de l'esquerra pues, és el que estan portant davant. Mira, jo em vaig reunir, vam reunir a tots els veïns, a la totalitat dels veïns, i després jo m'he reunit amb moltíssima gent que va assistir a aquesta reunió i, I jo sempre s'he fet... Va vindre una senyora que viu d'enfront del gimnàs Roig de Corella, un gimnàs que, des de llavors nosaltres, quan estàvem en la posició, vam aprovar, vam anar a l'inauguració, vam estar d'acord, vam eh, ser corresponsables en l'actuació del govern, va provocar unes molèsties, però, bueno, en fi, eh, els es governs estan per a prendre decisions. Va vindre una senyora que era una de les abanderades en contra de la, de la remodelació o actuació o llevar de cara del Parc Sant Pere, i jo li vaig preguntar, senyor, i em diu, jo vivo enfront del El gimnasio de Ros de Corella y le iba a decir, señora, a usted le preguntaron si iban a hacer o si le parecía bien, no, y pues vosotros, es lo que ha dicho el señor Pina. Eh, efectivament, tenim una majoria absoluta, però nosaltres governem per a tots i el que no exercim és el rodillo aquest que a voltes en governs anteriors que no tenien majoria absoluta o, i, i que eren per el Partit Socialista i el Bloc, però principalment el Partit Socialista, jo me'n recordo això del rodillo, perquè actuaven d'una manera eh, eh, abrumadora i prenien les decisions que es donava la gana sense, eh, sense contar en ningú. Nosaltres estem parlant amb la gent i encara aixina, doncs, pues bueno, l'esquerra, quan se meneja molt bé, en aquesta estadística que les notícies malament arriben a 23 persones i les bones a 3, doncs pues ahí estem i estan tot el dia pues, apretant, dient falsetats com que eh, anem a posar un xiringuito que val un milió d'euros, com que ahir se va a fer negoci, és a dir, una sèrie de barbaritats que no tenen ninguna raó de ser. Perquè en aquest cas, Clara, eh, fer la col·locutòria de bous d'agost ahir no ha perquè jo ja pense que està girant per ahir. Ja no és la falta d'informació perquè per part d'aquest govern n'hi ha hagut sempre molta informació, és a dir, dir que sempre, en el moment que nosaltres hem tingut un projecte en marxa, ens eh, hem reunit primer, com ha dit Guillermo, en la Junta de Districte, i després ha segut quan hem reunit a tots els veïns de la zona. Per tant, per a que tinguin ells opinió, i per, perquè en aquest cas, en, el, en el, el problema del Parc Sant Pere, la idea d'aquest govern era eliminar tot el vallat. Els veïns no van voler i, de fet, en el projecte que s'està elaborant, les valles continuen. Van de manar eh, me seguridad, que estancar el, el parque está tan canse Pero tan yo creo que ya es el, el no lo que dicta Avance, el no por respuesta, el no por sistema, el que todo lo que haga el gobierno del Partido Popular no nos parece bien, en que sí, alarmando a la sociedad eh, con el tema de decir eh, van a eliminar los árboles, en, en que incluso, fíjate, que hasta en el tema del presupuesto. O sea, nosotros en ningún momento. Este gobierno ha dicho que ese parque, la remodelación de ese parque va a costar un millón de euros, pero ellos, es el no por sistema, y todo lo que haga este gobierno, porque nos ha pasado con eso, nos ha pasado con el trinquet, nos está pasando con todos los proyectos que, que creemos que son necesarios. Lo que es incomprensible es que, este, este, que nosotros presentemos una remodelación de un parque donde los grupos de la oposición en las comisiones de urbanismo y en los plenos han estado reivindicando que se mejore el parque, Y en el momento que vamos a mejorar el parque, dicen que no. no es que no, no tiene ningún sentido. Siempre es el no, el no. Perquè en este cas, Alberto, per exemple, el parc de Joan Fuster, crec que es denomina, el va a fer el Partit Socialista en coalició, pense que en aquell entonces eh, amb el bloc. Fet estava, però després de fet, 20 anys sense tocar ni, ni, ni una brisna de Chespa. De Efectivament, però és que això està passant en tota la ciutat, desgraciadament. O sigui, el Partit Socialista ha tingut durant el seu govern una, una falta absoluta pues, de manteniment de tota la ciutat. Després parlarem també, imagine, que del Jardinet. Resulta que també estan en contra de la reforma de lo que és la plaça del Jardinet, el que va fer-se allí, i resulta que en 28 anys de govern del Partit Socialista en el bloc nacionalista valencià ells no han fet absolutament res. És a dir, d'ells no podem ni criticar ni deixar de criticar perquè ells mai han fet absolutament res, per exemple, en la plaça del Jardinet. Pues això és el que passa ara al el... El Partit Popular està intentant modificar les coses, està intentant fer el manteniment adequat de la ciutat i ells estan en contra per sistema. És a dir, sempre l'esquerra, el Partit Socialista i el Bloc Nacionalista Valencià actuen com el perro de l'hortelano, ni comen ni deixen comer. És a dir, sempre el no per sistema i quan ells governen no fan absolutament res, però és el que ens toca viure. L'esquerra i els nacionalistes són a Xina, són la ruïna de la ciutat i a Xina ens han deixat. Nets, empenyats i cabrejats. I a més en un agravant, i és es que per a desinformar al barri de Rois de Corella o a qualsevol barri, siga el de Corella, sigui el que sigui, en alguna possibilitat d'acció que fa el govern, ho fan en diners públics perquè els han pillat, el senyor Barber, a la senyora Lidovina Gil i el senyor secretari de les Joventuts Socialistes fent fotocòpies de diners públics, perquè ells diuen que no tenen diners per a fer fotocòpies. Jo, la informació que tinc i la, i la informació que, que jo manejo és que la senyora Gil eh, no estava fent fotocòpies, fins on jo sé, per les fotos que s'han difondit. Eren dos membres que no pertanyen al grup municipal, que no pertanyen a l'Ajuntament i que no són personal autoritzat les que estan fent pues, milers de fotocòpies eh, per a fer un acte de partit. Clar, suposa que la senyora Gil, dins d'aixa bondat que li caracteritza de, i defensa de tinga raó o no tinguen raó, però defensa ultransa de del que diu el Partit Socialista, s'haurà pues, posat allà davant per a evitar que eh, pues, se li sonroje la cara a dos persones que, insistís, no pertanyen a l'Ajuntament, no són del grup i no són personal autoritzat i estan utilitzant eh, la fotocopiadora de l'Ajuntament per a fer no un acte del grup, sinó un acte del partit, algo que nosaltres hem denunciat i que, des de lloc, no mos pareix de recibo que en els impostos dels ciutadans eh, estos estiguen fent fotocòpies per a fer activitats del partit. Algo per lo que al mes el grup municipal socialista en l'Ajuntament de Gandia cobra 6.000 euros, euros al mes. Per tant, eh, considerem que aquests 6.000 euros al mes es donen suficient per a fer les aportacions al partit que tinguen que fer i portar l'activitat del partit en la seva seu del carrer Abad Sola, al igual que fa el Partit Popular en la seva seu del Passeig Germanies, portar l'activitat del partit en la seva seu asseu. I pagar els gastos és membres del Partit Popular. Estos és lo que tenen que fer és eh pagar els gastos és membres del Partit Socialista. A mí dona por dos coses. Una, em dona a pensar què és lo que han fet durant 28 anys en l'ajuntament de Gandia quan no estaven fiscalitzats, quan la oposició estem ahí baix i la utilització de recursos que havuran fet durant 28 anys, ésos que estan ja acostumats a fer xina. I dos, Avui en dia el Partit Socialista és un partit en aspiracions a governar. Això és es el que pretén el senyor Puig? Això és el que pretén el senyor eh, Orengo? O això és el que pretén els membres del Partit Socialista? Arribar al poder per a començar a furtar fotocòpies, per a començar a furtar folios? Jo, des de l'hora, no ho entenc ni veig just que aquest govern estigui eh, rectificant i eh, traient del, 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 del pou sense fons que ens va deixar el, el Partit Socialista, que siga el propi Partit Socialista qui critique per prendre unes mesures difícils però valentes i que ara ells actuen en total impunitat. Eh, per, per tant, jo ahir per la vespre vaig anunciar que el govern se reservava fer i portar endavant qualsevol tipus d'actuació judicial o policial contra aquestes dues persones que no pertanyen a l'Ajuntament. I el més greu, eh, perdona, Juanjo, el més greu que ho fan en premeditació, perquè ho fan en un horari en què l'Ajuntament, les oficines estan tancades, aprofiten que policia de porta no està en el seu lloc perquè pot estar per fora o perquè ha de controlar que és la part de, la, de tot l'Ajuntament, i aprofiten ixa hora que no n'hi ha ningú per a fer-ho. Per tant, eh, és premeditat, és tot premeditat. Imagina't, pues, el que diu Guillermo, si està, quan s'estagueren si en el govern o el que han fet durant els anys que han governat. Porque en este caso, señor Pina, si no estaba en fiscalizarse, que podía hacer lo que muy ni Y eso realmente, como ha dicho Guillermo, es algo molatiente bueno en contra. Pues efectivamente, machines vos, lo que habrán fetes socialistas durante 28 años, cuando ningún les podía controlar porque ahí seren en el Samos y señores del cortijo del Ayuntamiento de Gandía. Si, hoy, cuando no governen son los dos miembros del Partido Socialista con nocturnidad y alevosía, como es digo vulgarmente, entrar y utilizar los recursos del Ayuntamiento, fotocopiadores y, y folios, para hacer actividades propias del Partido Socialista, que no del Ayuntamiento de Gandía, y entren tan, y entren tan tranquilos y faltan lo que es dona la Gana, pues machines cuando no les vigila ningún que pueden ser capaces de hacer, es decir, a mí me parece de una golfería, vamos incalculable lo que fa el Partido Socialista, es decir, a mí se me cauría la cara de vergüenza de entrar en casa ajena a hacer fotocopias para uso y disfrute de lo que yo fa es decir, si yo fuera del Partido Socialista lo último que se me ocurriría es entrar en el Ayuntamiento de Gandía para hacer fotocopias y que les paguen eh, toches los ciudadanos de Gandía fotocopias de las que tiene que disfrutar el Partido Socialista, eso es realmente vergonzoso si yo tengo vergüenza de ver lo que hacen los socialistas, son los golfos, és es que no se'ls pot dir una altra cosa, els socialistes són uns golfos, uns descarats i uns desvergonyits, jo els desitge políticament parlant lo pitjor de lo, de lo pitjor, perquè aquest tipus de, de personatges tan regolfos i, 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 tan recara, recara dura no poden seguir estant en la ciutat de Gandia jo no desitge que el Partit Socialista torni a governar absolutament més mai, perquè si en l'oposició són capaços de furtar fotocòpies i de furtar folios i d'aprofitar-se indegudament d'una fotocopiadora municipal per a gust i disfrute del Partit Socialista que no seran capaços de fer si tornen una altra vegada al poder. Per lo tant, esta pandilla de golfos del Partit Socialista, perquè no se'ls pot dir una altra cosa, són una pandilla de golfos, esta pandilla de golfos no deu de tornar més mai a governar la ciutat de Gandia. Sí, jo volia apuntar un, dos qüestions. Una, eh, l'Ajuntament de Gandia és l'Ajuntament de tots, és una administració i és una zona videovigilada per qüestions de seguretat. Eh, ho va denunciar el Partit Socialista fa vora un any, eh, que per cert, el Partit Socialista ja tenia, quan governava, càmeres, i nosaltres, per qüestions de seguretat, el que passa que no estaven en funcionament, nosaltres les vam posar en funcionament i vam afegir alguna més. En la precaució sempre de eh, posar eh, els cartells on hi ha una zona videovigilada, posar el, el cartell perquè la gent ho sàpia. Clar, ara eh, el Partit Socialista què està fent? De, desviant l'atenció que anem a lo que jo estava dient antes. Són especialistes en desviar l'atenció i mentir descaradament. Ara què estan dient? Que si les imatges són legals, que si no són... Mire, anem a veure, això és com si jo ara vaig a un supermercat, eh, a, un, a un hipermercat d'aixòs de carrer Colón de, de, en València i, i, i furte tres casaores. I quan m'agarren dic, no, mire, és que la càmera que vostè m'ha pillat eh, és il·legal. No, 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 vostè ha furtat tres casaores. Anem al problema principal. Però estos senyors i estos dos chiquillos que en total impunitat se es veu, eh, eh, jo no he vist, he vist les imatges, les fotos que s'han difundit per ahí, no he vist el vídeo, però que en total impunitat ixen de la fotocopiadora carregats, en, diuen que 500, jo ho dubte, 500 folios se porten a Xina, a Xina se porten alguns més, però bueno, eh, eh que en total impunitat són els responsables de també generar el mal ambient i la crispació en les xarxes socials. Són les persones, i això ho dic jo així obertament perquè ho sé de bona tinta, són les persones que a través de perfils falsos eh, en les xarxes socials insulten a tot el món, amagant-se, no donant la cara. I conforme dir Clara, anant per la vesprà, a les sis i mitja de la vesprà, quan el policia de portes està al darrere de l'Ajuntament pegant una miraeta perquè no passa, passa res, és quan se'n van a fer Eh, les fotocòpies és quan se'n van utilitzar recursos de l'Ajuntament. A mi, eh, quan me pareix, me pareix irresponsable. Pense que responsables del Partit Socialista, si queda algun sèrio, que jo pense que sí, a ver, los, que jo pense que sí i vull pensar que sí, es deurien fer dimitir. I més perquè d'aquestes dues persones n'hi ha una sobre la que ja va caure una polèmica. És a dir, d'aquestes dues persones que va pillar fent fotocòpies, n'hi ha una que va cobrar una subvenció va a cobrar una subvenció per a fer campanya del PSOE, quan governava el PSOE. Per tant, eh, és que llueve sobre mojado, llueve sobre mojado, i el dit acusador sempre ha de eh, mirar primer a si sí mateix, i mm -hmm. és el que està passant eh, pa, pa, eh, en el Partit Socialista. Per tant, jo aprofite eh, este programa per a demanar que si en el Partit Socialista queda alguna persona seria i responsable, facen dimitir a aquestes dos persones i que els aparten de lo que és el Partit Socialista, perquè així lo important no són im les imatges. Així lo important és es que dues persones que no tenen res a veure en l'Ajuntament han anat a l'Ajuntament i han fet milers de fotocòpies. Això és es lo, es lo important i els ciutadans de Gandia no tenen el per què pagar ni una sola còpia d'un partit polític per a fer activitats del partit. Una altra cosa és el grup municipal, però del partit no. També hem de fer més perquè va ser que el senyor Torró és un mentirós compulsiu. Jo vaig dir ahir que el mentirós compulsiu és el senyor Miró, el que va fer aquesta estatueta, que després parlarem si tenim temps, però ara estan dient que no ha dit la veritat sobre el pàrquing de Corea ni la remodelació de la plaça del Jardiner. Quan? ja se sap que es va reunir amb els veïns i que de moment no es meneja un punt del que van aprovar els propis veïns. Exactament, però és que és més... O sigui, el, el Partit Socialista en la seva època portava una remodelació del parc, de la plaça del Jardinet que no ha arribat mai, no l'han vist mai, i ho portaves en un pàrquing soterrani. Què passa? Que, eh, lo que la remodelació que avui el govern de Gandia va fer és un tractament superficial de la plaça, però és que damunt és molt pareguda al tractament superficial que tenia l'anterior govern. Per tant, si no les agrada ja és, bueno, va matar-los, perquè és que és, realment és molt pareguda. Eh, estem mentint? No estem mentint, i a més, és que veurem que serà una realitat que en un parell de mesos eh, es començaran les obres de la plaça del Jardinet i del parc, i nosaltres ja eh, vam guanyar també unes eleccions i teníem en un programa electoral el pàrquing en altura de, en, en la zona de Corea. I és que, a més, eh, just en parlar avui de dos barris, tal que és Corea i Roig de Corella, en el que eh, l'anterior govern no havia actuat. 28 anys de govern i no havien actuat en, el, en, els dos barris. Eren barris que no s'havia havia fet mai res. Jo, jo perdona que el, que el talla, perquè la senyora Diana Morant va dir que una de les falsetats que es van apuntar és que volia sí. fer-se un hipermercat o un centre comercial, quan realment simplement va un, un local on puguin hi Eh, diversidad de minchar para, para que la gente le done vida en este caso al, al barrio sí. eh, y digo que eso enfonsará el chicote comercio no paren pues de la República Argentina con van perís al el barrio sí pero es que ahora los abanderados de los centros comerciales en la periferia de la ciudad son, el, son es el Partido Socialista o sea, el Partido Popular no ha hecho ningún centro comercial en la periferia de la ciudad para cargarse el comercio del centro de la ciudad por tanto además es que tenemos dos no, a falta de uno, tres, tres, perdona, tres. Por tanto, son ellos los abanderados de esto. Y nosotros aquí ya lo hemos desmentido: no va a ningún centro comercial en la zona de Corea. Simplemente es una concesión administrativa que se le hará a un supermercado para que ellos puedan construir el parking en altura que hemos prometido. En este cas, senyor Pina, un supermercat que dona la vida i un pàrquing que aliviarà el tràfic, o en este cas l'estacionament dels cotxes, en, en un barri que ha estat molts anys abandonat. Efectivament, és que això no té volta de fulla, va fer-se un pàrquing allí en, en el jardinet, o sigui sea, que a més servirà a aquest pàrquing, o sigui, sea, en definitiva servirà per a que els veïns pues, puguin aliviar els problemes de tràfic allí en el barri. Però és que a més no costarà diners, perquè en definitiva va pagar-ho el supermercat que va fer-se allí, és a dir, canviem una cosa per una altra, és a dir, fem un supermercat per a disfrute també del barri i que aquest supermercat, quan construïsca tot el complejo, per dir-ho d'alguna forma, en definitiva pagui l'altre. I per lo tant, una cosa compensarà magníficament l'altra. Però el que està clar, i en això és el que em queda, ho he dit al principi i ho torno a repetir ara, és que durant 28 anys el Partit Socialista i el Bloc Nacionalista Valencià no han fet absolutament res, però res de res per els veïns de Corea. I ara arriba el Partit Popular i fa moltíssimes coses en molt poc, en molt poc de temps. Per tant, en això en queda, que és que un govern que tan sols porta 3 anys ha fet un muntó de coses per el veïnat en Corea i que durant 28 anys de Partit Socialista, de governs del Partit Socialista i Bloc Nacionalista Valencià, res de res. És Estos, l'únic que fan és parlar molt i no fer absolutament res. I en canvi, el govern del Partit Popular parla moltíssim menys i en un temps rècord fa un grapat de coses per la ciutat. És per la ciutat. Entrem en l'acte final, senyor Barber. Eh, està clar que feu el que feu, intenten posar traves, però bueno... Eh... Lo bonico no és lluitar tots junts per projectes comuns i positius per a la ciutat. Sí, efectivament, i nosaltres, <coughs> perdó, a l'Alcassar el govern, així no ho vam dir, volíem governar per a tots. El que passa és que pues, tenim d'enfront una oposició que, que únicament eh, el que està fent és oposar-se perquè sí. Eh, I el cas està ahí, en, ho heu comentat, en el, Parc, en, el, en el pàrquing de Corea. Jo li dic breument què és lo que, quin projecte portava el Partit Socialista, que és el que feia abans. Jo te dono a tu empresa la concessió d'un pàrquing subterrani, tu el construïixes, pagues tu l'obra i jo te pego el dèficit. I, a, i al mateix temps, per, per a crear un clientelisme que a mi me beneficia i espere que me, me resulten bots, eh, eh, monte al costat un solar o dos o tres per a que la gent pugui aparcar gratis. Però el dèficit del pàrquing te'l pague jo vull dir, és una manera de gestionar totalment diferent. A Xina en Gandia a l'any paguem dos milions i mil d'euros de dèficit. De és a dir cada ciutadà tinga o no tinga cotxe, eh, té o ha pagat almenys tres places de, de parking públic que no són de Gandia, que no són d'ell, sinó són de l'empresa que va fer l'obra. I és es que en l'època no és es que el senyor Orengo o els socialistes no tinguinen diners per fer-ho, sinó preferien. es dinero que tenían gastárselos en saraos, en cruceros, en años borja y que les obras les pagaren la empresa constructora a la que al final han ofegat y están ofegán I eh, això, buscar un clientelisme eh, bàrbaro, perquè si el dèficit del pàrquing el pague jo i al costat posa un solar per a que la gent i els veïns aparquem gratis, al final eh, és absurdo, és, és, és un, un bici eh, enorme. O no fas eh, el pàrquing eh, pagant, o no fas eh, la, la, la carpa, però el, la, la campa per que puguin aparcar. Per tant, són dos maneres totalment diferents de, de governar, on nosaltres, eh, sense, sense un euro, estem fent verdaders esforços i aquesta legislatura canviarà, eh, canviarà molt la ciutat, però a millor. I de fet ja està canviant la fisionomia d'aquesta ciutat perquè està fent-se un treball, pensa que amb, almenys amb la consulta del veïnat, cosa que abans no s'havia fet. No tenim temps per a simplement posar punt final. Clara, moltíssimes gràcies. Ja, ja, ja. Guillermo, moltes gràcies. Eh, com sempre diguem, vostès tenen l'última paraula. Gràcies, molt bona nit.